Blanca, aquesta sí. A veure, ja està un tocant dos. Vosaltres o l'ostòquia? Els que encara no teniu lloc, sigueu. Va, que després ho cobreu tot. Roser, jo vaig veure moltes vegades els volcans, el vídeo de volcans. Nois, no els toqueu. He dit aquestes només mirar. Toquear, jo no deixaré una. Va, a veure. Vens, vine. Farem un petit canvi. No, espera, que ja no toquem. Jo vull tocar. Nois, a veure, tu no estaves amb les guirotes, o sí? No toquis les guirotes. Bueno, que vagin rodant. Que vagin rodant, perquè si no... Va, ei, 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 a veure. Escolta'm un moment. Saps perfectament, he estat dient que no s'apreta. I has vingut apretada. D'acord? Ara ja l'has tocat, vull que vagis a una altra etapa. I has de fer cas, eh? Que no li podem fer mal. Com hem dit que l'havíem de tocar? Amb la punta del dit. Molt suau. Aneu canviant. Quan hagueu vist el guirota, aneu canviant. Vinga, va, ara ja anem a mirar una altra cosa. Us deixeu mirar? Anem a mirar una altra cosa, nois. Sense fer-li mal. Un altre cop. Un altre cop. Però li fa por. Va anar l'aigua petita. Mira com es mou. Si els deixem a dins, mireu quin que gros. És molt net. Mira, i aquest que està dintre d'una closca de cargol. Oh, que maco. Què veieu, el de la closca de cargol? Cadascú que fa tot. Com es deien aquests? És que no me'n recordo. Qui us sap dir-ho? Creus en el mitjans. I aquests? Aquests són els gols. Tenen banyes i tot. Mira, aquests són molt famoses. Ai, Albert, si deixa anar l'urticària aquella que porta dins. Us he trobat un ancian de mar. No s'ho veuen. Jo ja he vist tot. Anem mans enrere. O al costat. Jo. Per davant, no. Jo ho he vist. No es veuen les potes. Sí. Mira la mare. Jo. Perquè li veu quin cos no es veuen. No, que més no ho té. Aquí per mirar.